canvi, el Lluís fa maratons on no hi ha tanta gent. Lluís, veurem unes fotografies i vull que em diguis d'on són. Per exemple, aquesta primera fotografia, quina és aquesta marató? Aquesta és la marató de la Muralla Xina. Muralla Xina. I aquesta? I aquesta, la marató dels Sables. Fa caloreta, eh? Fa caloreta. Les dues. Més imatges, aquesta. També, del marató dels Sables. De Sables. Sí. Hem de canviar de registre, eh? Aquí ja fa més rasca. Sí, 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 de la marató del Cercle Polar. Aquí ja la història canvia totalment. Quan va ser aquesta marató? Aquesta va ser el 29 d'aquest mes passat. Va 15 dies. Mes, sí, vaja, 15 dies, sí. És a dir, vas amb màniga curta ara quan has tornat aquí. Sí. No, la veritat és que sí, molt freda. M'esperava que fos freda, sí, però ho va ser molt, molt. Vam tenir puntes de menys 20, els quilòmetres 5-6, perquè era un lloc on era molt reser. I després la mitja de la marató va ser d'uns 13-14 sota zero. Lluís Collell és especialista en fer aquestes maratons extremes. Fa 15 dies corria sobre la neu, ara en veurem imatges espectaculars. Tu, una marató normal, allò planera, no. Saps què passa? Que, bueno, penso que en aquests moments potser no m'atrau, no? No tinc potser la il·lusió de córrer una marató planera, perquè penso que potser més endavant o d'allò ja tindré temps. En aquests moments doncs, m'il·lusiona una marató amb que tingui un toc especial, no? Mirat des de la meva forma de ser, no? Doncs que hi hagi alguna cosa més, alguna cosa atractiva, no? Fa 15 dies estaves aquí. Explica'ns Correcte. Quina sensació tens quan corries, si pensaves, si miraves el paisatge, si, no sé, pensaves en la teva família o estaves completament concentrat en fer un bon temps o en disfrutar de la companyia dels animals doncs, que trobes que precisament no els tenim per aquí. Doncs una mica el resum de tot el que has dit, no? Començo al principi, doncs sí, amb aquella incertesa, aquella por que pots tenir, perquè no sabia ni... Sabia quina roba hauria de portar, però fins al moment no havia vist mai, no? Vaig passar fred al principi. Després ja va estar. Després què vol dir? Quan portaves ja un quart d'hora 20 minuts? Doncs quan portava ja un quart d'hora 20 minuts, després ja al cap ja em va quedar clar de lo que em tocava fer, vaig començar a córrer i després vaig començar a veure que de dintre les posicions anava bé, no? Doncs mira, vaig començar... Aquest senyor va acabar molt bé, oi, Marc? Cinquè de 83. Cinquè, eh? Top 5. Sí, sí, sí. I bueno, la marató érem 170. I després, combinat amb la mitja, doncs, sí que crec que van ser uns 83 que la van córrer. Clar, sí, molta fred. Quin temps vas fer? Vaig fer 4 hores 05. I el promig de temperatura, quin era? El promig va ser d'uns 13-14, el que t'he comentat abans. Va haver-hi alguna punta de menys 20, però bé. Menys 13, menys 14. Menys 13, menys 14. Tu, Arcadi, vas fer la de l'Antàrtida, per tant, també has competit en aquestes condicions. Sí, no tan exagerades, perquè la marató de l'Antàrtida, jo recordo que estàvem a 5 sota 0 només, perquè era la part més septentrional de l'Antàrtida. És gairebé només passar... Quan arribes a l'Antàrtida ja començaves. Ja feies la marató, no? Sobre els camins de les bases científiques, a més, no era tot gelat, ni molt menys, hi havia molts trams de fang. Era bastant més senzilla que la... Preguntes, el calçat és el mateix? Jo sí, jo vaig córrer amb sabatilla d'entrenament normal. Sí, totalment, també. Portava com uns grampons a sota, que havia comprat que porten com un tipus de clau perquè s'agafi amb el gel, però el que diu l'Arcadi, sí, amb la sabatilla normal. Els havies provat prèviament, suposo. Sí, sí, sí. No tinguis sorpresa. Sí, sí, que no hi hagués alguna sorpresa, exacte. Quan beus durant la marató o quan menges, clar, pot ser que l'aigua que beguis es congeli o sigui molt freda? Sí, que ens vam trobar amb algun avituallament que l'aigua estava congelada, sí. Com que te posen aigua freda i calenta, jo soc una mica escrupolós, miro de beure aigua freda, perquè la calenta pot tornar-te una mica, me la trobava congelada alguna, sí. Escolta, t'havies entrenat, tu ets per Girona? Sí, de Mer, sí. Sí, allà fa rasca, però no fa aquestes temperatures. No, està clar. No vaig poder entrenar. Literalment no vaig poder entrenar el que és el tema de temperatures. Ja sabia segur que aquestes coses no les podia entrenar. Deixa'm dir que Mer, després del president de la Generalitat, en Lluís és el segon més famós de la població. Repetiria, si és per fer-lo una vegada i ja està? Clar, sí que repetiria, si fos la marató, sí. Després, els dies allà, doncs, bueno, és más de lo mismo, no? El que és muntanya, gel, neu i no gaire res més, no? Però sí, l'espectacle era únic. En Xavi Massac seria el tercer, també il·lustre, el periodista, que li enviem un missatge. Escolteu, anem a fer un contrast? Tornem a la marató de Nova York? Aquí molts aficionats no n'hi havia, seguint la marató. No, la veritat és que no. Ens van venir a rebre el quilòmetre, vaig començar a veure gent, el quilòmetre 41. Els que corrien l'endemà, que es van apropar i ens van venir sola. Durant el trajecte, ningú. Aquest contrast, per què és tan multitudinari? Què té
la Marató de Nova York, la ciutat? És tot plegat una mica. A veure, la Marató de Nova York, de fet, és bastant moderna. La primera edició es va fer el 1970 al Central Park només. Van córrer 125 persones i van acabar 55. I és a partir del 76-77 que comença a fer-se el recorregut que passa pels cinc boroughs. Quants corredors éreu enguany? 50, pràcticament va acabar el 99,9%, és a dir, 51.800 acabats de Sant Aquí Visquíria. Sí, ja no abandona ningú, perquè és tan popular que si vas malament camines, i encara que la facis en 7 o 8 hores sempre estàs acompanyat de corredors i de públic, no? Llavors això és el que la fa tan especial. És una mica, jo crec que tots els maratonians del món, o el 90% dels maratonians del món, volen anar almenys una vegada a la vida, com els musulmans a la Meca, no? És a dir, és una mica la Meca de les maratons, no? I és aquesta comunió entre la gent, entre el públic, entre els corredors i evidentment, la ciutat més turística del món, la gent doncs aprofita doncs, per fer... Tu has fet 130 maratons en 80 llocs diferents. Aquest és el més especial? Bé, sí, és la més significativa, és la més popular, però amb aquesta la podries comparar, per exemple, amb Europa, amb Berlín, amb Londres, amb París, amb Estats Units també amb Chicago. Però, esclar, jo les he fet molt contrastades, no tan exagerades com ell, però, clar, jo he corregut a l'Antàrtida, he corregut al Sàhara, he corregut maratons d'aquestes a França pel mig de les vinyes bevent vi. O sigui, he fet coses... Aquestes 80... Aquesta em motiva, aquesta em motiva. Sí, ja he fet de tot, també, eh? Però maratons urbanes, evidentment, Nova York és la marató. Alguna anècdota, alguna cosa que t'hagi passat en alguna de les 15 edicions que hi has pres part? Home, 15 edicions... O que hagis vist, o coses peculiars de Nova York que puguem ressenyar. M'ha passat de tot, no? Amb 15 maratons, però bé, jo ho recordo. Recordé tota la vida, evidentment, la primera, ara fa 33 anys, l'any 83, plovent tota la marató. Jo era un jovenet de 24 anys que no havia passat mai de 20 quilòmetres entrenant, jo no sabia què em trobaria, i sé que tenia l'obsessió de no aturar-me, perquè dic, si paro, no arrencaré, no? Ara que parles de pluja, el 2012 hi vas anar, però no la vas fer. Exacte, el 2012 érem dos companys d'aquí a la casa, l'Enric López Vidalta i jo, disposats a córrer-la, amb les famílies i tot, arribem allà el divendres i mentre estàvem desfent les maletes ens assabentem que s'ha suspès la marató pel tema aquell del Sandy, no? I, esclar, va ser un cop molt fort. A més, jo que estava intentant arribar a les 15 per poder tenir la participació garantida per vida, perquè això s'acaba. Ara, o ho feies fins ara o ja no. Vaig quedar parat, dic, ostres, ara no ho podré, no? I després ho van allargar un any, fins aquest 2016, i per tant jo aquest 2016, amb la meva 15a participació, ja he aconseguit la guaranteed entry, que diuen que no vol dir que et convidin, eh? Has de pagar igual l'inscripció, però no has de passar pel sorteig, ni has d'acreditar marca, no has d'anar per agència. Per ara, a partir d'ara, quan vulgui, hi puc anar. És un maratonià de pedigrí. Per cert, abans he parlat amb l'Arcadi i m'ha dit que la marató que ara veurem no l'ha fet. Per tant, se l'ha d'apuntar a la llista. En canvi, el Lluís sí que l'ha fet. Passem de la primera potència mundial a la que diuen que potser ho serà d'aquí uns anys. Anem fins a la Xina. Aquesta marató per la muralla xinesa, explica'ns perquè... Mira, em sembla que ho posa, 5.164 esglaons. Sí, això és el més dur, no? Corres uns 15-20 quilòmetres per dintre la muralla xina, i després te'n vas als poblats que hi ha als costats i acabes de rematar els quilòmetres. És un trecacames, però sí, veient, no? A més a més, l'esglaó és aquell tan curt, saps? Vull dir que has d'anar molt en compte a l'hora de baixar-lo, a l'hora de pujar-lo. Quants anys vas trigar en recuperar els quàdriceps? Sí, sí, la veritat és que es va notar. I havia fet entrenos, d'esglaons, o sigui, pujant i baixant. On? El havia fet. Doncs per allà, mira, que hi ha una placeta on hi ha uns esglaons que pugen bastant, doncs vinga, fent sèries allà amunt i avall, no? Perquè, sí, era la pega que et trobaves a dintre aquesta marató, no? Clar, quan portes 35, em penso que són, doncs tornes a tenir una tirada d'uns ben bé 200, que quasi segur que hi eren. Aquí hi havia més públic, no? Sí, aquí hi havia més públic. Quines te'ls trobes per tots els llocs. Ja et dic, sí. Com que també passàvem per poblats i que hi havia per allà, doncs sí, ens trobàvem més públic. Jo la tenia apuntada fa molts anys, aquesta, però al final no. Vaig fer la urbana de Pequín, però aquesta no. I ets a temps, encara. Sí, home. El fan cada any, vull dir. Sí, sí. Sembla que es fa al maig. Es fa al maig. Es gaudeix o es pateix, aquesta marató? Es gaudeix, molt bé, sí, sí. Es gaudeix sense cap mena de problema. També el que diu l'Arcadi, no? Això del patir també va una mica a cadascú, que no pots, baixes una mica el ritme i fins i tot molta gent, el que deia ell, no?, que el pots acabar a peu, tranquil·lament. També et donen moltes hores i pots anar fent. Després els que, potser, en el meu cas, que si surt una mica més bé o estàs
més ben entrenat i vols competir, doncs te dona l'oportunitat de competir. Les dues coses. Aquesta? 4 hores 30 en aquesta. Sí, aquesta vaig quedar dels 30 primers, d'uns 2.500 també, aproximadament. Sí, em va sortir bé també aquesta. No, com va anar de sables? El desert també, amb un clima de molta calor. És diferent, no? Perquè aquí estem parlant que fas 6 maratons repartides. Com per exemple hem dit que havia quedat 5è aquesta i dels 30 primers, aquí sí que vaig quedar, bueno, per problemes, no? Però sí que vaig quedar dels últims. Vaig arribar just, molt just aquí. Fer aquesta marató no és una bestiesa. 6 maratons seguides al desert, amb la calor. Més de 250 quilòmetres en una setmana. El cos excessivament al límit. Això es diu marató, però no és una marató. Estem parlant d'una cosa... Un conjunt de maratons seguides. Exacte, és una cursa per etapes, no? Sí, i bueno, doncs la més curta pensa que és 23-24 quilòmetres i la més llarga pot ser que en el meu cas va ser de 90. Vinguent ja d'una etapa de 26, de 33, i l'endemà fent l'etapa 42 quilòmetres i acabant amb 17. Sí, és llarga, és dura, a més portes tot el que necessites per la cursa a l'esquena, amb una motxilla, l'organització només et dona l'aigua, i vinga, fer quilòmetres amb 38, 40 graus de calor i... Abans em deies, del Cercle Polar, repetiria aquesta? No repetiria. No repetiria. No repetiria perquè em va deixar ja un gust especial, no? Ja jo la vaig fer, la vaig acabar, vaig patir el que vaig patir, perquè va ser molt i molt dura, el que et dic, i bé, acabaria... Ja tinc la meva part de mort-odi amb aquesta cursa, aquí ho deixo. Vinga, nois, amb bon rotllo hem d'acabar aquesta entrevista, no l'Esport Club. Un joc us proposem. Què us passa pel cap quan us ensenyem 3 imatges top de la història de les maratons? Per exemple, viatgem fins a Los Angeles, any 1984. Aquesta sí que patia, més que tu. Lluís. La primera marató olímpica femenina, eh? Aquesta és Gabriela Andersen, es deia, crec recordar. Sí, Suïssa. Suïssa, bé, a veure, va ser molt espectacular, però va ser simplement un cas de deshidratació. Al cap d'un quart d'hora estava recuperada. Vull dir que és una imatge que s'ha fet servir sempre molt. Ostres, les maratons que són perilloses. Va ser simplement que en els últims quilòmetres no es va hidratar prou bé, li van agafar rampes per tot el cos i va arribar així, no? Però no va ser una cosa perillosa ni extremadament greu. T'hi has trobat alguna vegada? Recordo, no ben bé així, però sí que m'ha vingut ara al cap que sí que en una de les etapes, la de 90 quilòmetres, no vaig arribar tal com arriba la noia, però vaig arribar molt tocat. Vaig arribar també amb deshidratació molt malament, també. Vinga, una que ha sigut viral. Ara avancem en els anys, fins al 2004, a Atenes, amb un brasiler, Vanderlei de Lima, i un boig que el va saltar quan anava líder de la prova. Va acabar segon, i li van acabar donant el premi Pierre de Coubertin, però, clar, sense la medalla d'or. No sabem mai com hagués acabat. Jo crec que no hagués guanyat, perquè Baldini venia retallant. No ho sabrem mai, Arcadi. Però, vaja, en qualsevol cas, ha de ser... No sé què t'ha de passar pel cap en aquell moment. Estàs fent una marató olímpica. Estàs corrent, estàs al quilòmetre, no sé si era el 35, 37... Acabant, ja com aquell que diu, acabant, no? Però, vaja, i de cop i volta et surt un del públic, se't tira a sobre... És increïble, no? Que, a més, crec recordar que aquest personatge ja tenia algun altre precedent d'alguna altra història d'aquest estil, eh? En aquest cas, si el jutge m'ho permet, el veig fotut a la presó, amb aquest tio. És molt injust. Després del que... Aquí és quan el passa Baldini, perdona, eh? Si li serveix de consol a Vanderlei de Lima, que s'ho va prendre molt bé, i ja veieu que va tenir un gran sentit de l'humor, és una autèntica icona al Brasil pel seu resultat, però sobretot per aquesta imatge que l'ha fet tan popular. Aquest any, doncs, sí, efectivament. Tercera imatge. Doncs mira, l'actual recordman del món de la marató, Berlín, és l'escenari on s'estan batent tots els rècords del món, perquè segurament el perfil és molt perquè fa baixada, directament. Sí. No, perquè arribes a aquest lloc, eh? És nivell zero. I Denis Kimeto, l'any 2014, va aturar el cronòmetre en 2 hores, 2 minuts i 57 segons. No sé si ho viurem, el canià o l'etíop, no sé qui serà que baixarà de les 2 hores. O sigui, creieu que es baixarà de les 2 hores? Home, tard o d'hora sí, però jo crec que falta. Jo, home, m'agradaria veure-ho perquè voldria dir que viuré molts anys, perquè jo crec que no és imminent. Ja hi ha estudis oberts, que s'està provant. Queden molts segons, encara. Són pràcticament 3 minuts, són 180 segons, és molt. Un quilòmetre. 178 segons, és molt. Però bé, mica en mica van millorant. Penso que ho viurem. El cronòmetre és important, a l'Esport Club també és important. Se'ns ha fet molt cura aquesta estona amb el Lluís Cullell. La pròxima, Marató, tens clar on serà? No, la pròxima és que monto una cursa allà al poble. A Mer. La Trail Santa Brígida.
ens ho rumiarem. Arcadi, la teva pròxima? Jo crec que és la primera vegada de la vida que acabo de fer una marató i no sé quina serà la següent, perquè suposo que a Barcelona no podré per la feina, perquè els últims anys l'estem fent en directe, i ara començo a buscar-ne alguna per la primavera que ve. Ara descansaré aquest hivern i buscarem alguna cosa pel mar. Estàs buscant alguna marató. Si us esteu buscant alguna marató, si encara no heu debutat, mireu-vos aquestes imatges, que de ben segur us acabareu decidint a fer el pas d'aquests més de 42 quilòmetres. Moltes gràcies, nois. Gràcies. Disfruteu d'això. Són maratonians com tots vosaltres. TCS New York City Marathon. The greatest marathon in the world. The greatest city in the world. On your mark. Look at this. This is a party. New York City's greatest block party. 50,000 of our guests that came here to visit us are now coming through the finish line. Couldn't be any better than this.